Folars, bandoleres, puig, meitais, podaegis, bambaràs... Tots aquests són sistemes per portar bebès d'un lloc a l'altre. N'hi ha de tot el món, de més o menys pràctics i de més fàcils o més difícils de posar, però tots ells tenen en comú que són maneres naturals de portar els fills. Dimecres, la Gemma Guillamón va mostrar al grup de mares i pares d'Espai Familiar diferents models i la manera d'utilitzar-los. Primer una mica les necessitats dels nadons. Després, a l'hora de triar un bon portabebè, la importància de la col·locació de les cames. Hi ha una part fisiològica molt important, una part emocional tant del bebè com de la mare. I després ja sí que passem a veure diferents models, perquè hi ha portabebès asiàtics, portabebès africans, portabebès més moderns tipus motxilles. Hi ha portabebès més senzills, que són molt fàcils, i altres, potser el més complex seria el folar, que hi ha més de 40 maneres diferents de lligar-te'l i les que et vulguis inventar. Llavors sí que és pràctica, és dels més versàtils i també és el que crida més l'atenció, per això, no per la complexitat que potser pot arribar a tenir. Segons la Gemma, tots els sistemes tipus motxilla que deixen les cames dels petits penjant no són gens recomanables perquè no respecten la posició natural del bebè. En canvi, si l'acostumem des de petit a estar enganxat a la mare, serà un infant molt més tranquil. Aquests portabebès on el bebè penja, tot el pes va als genitals i les cames pengen. A part el fem anar amb l'esquena recta quan els bebès tenen l'esquena corbada. Llavors és el que et comentava, hi ha una part fisiològica que és desconeguda i que és superimportant pel correcte desenvolupament de la cadera, de les vèrtebres, dels músculs. Si ho comences a portar des del primer dia de vida, són nens molt més tranquils, dormen millor, no ploren, vull dir, quan ploren és perquè tenen algun mal, però clar, no hi ha cap carència afectiva, tenen totes les necessitats cobertes, no? Pit, contacte, o biberó, la mare que doni biberó, no? Però la part del contacte que és tan important, no? Que han passat 9 mesos a dintre de la panxa de la mare i necessiten estar a prop de la mare, a prop del seu cor, amb la seva olor, amb aquest balanceig. Després d'aquesta darrera activitat, Espai Familiar ja prepara nous tallers per ajudar els pares i mares amb la criança. Per cert, per conèixer més productes per portar bebès i també altres aspectes relacionats amb aquesta qüestió, es pot visitar el blog de Gemma Guillamón, http://porteonatural.wordpress.com.